Vale, on hem quedat? La cantonada amb l'Andreví, Gijonenca, Obrador i Biblioteca. Vol dir carrer Hospital, carrer Sala Boadella. Això mateix. Molt bé. O sigui, aquesta persona amb la que he quedat és d'esmorzar bé, diguem-ne, no? Sí. De cuidar-se. Sí. De receta. Periodista. Clar. Informada, no? Veu seguir l'actualitat, segur. Ui, ja la veig. Sí. Té cara d'enfadada d'estar esperant. Vols dir? O de fred, potser? No, que somriu, que somriu. Està al sol. Sí. Hola, Raquel, hola, què tal? Bon dia. Bones. Va, anem a pams. A veure. Primer, el Carlo està de dir alguna cosa. Em sap greu fer-te esperar. Però teníeu la intenció de fer-me congelar de fred, no? Exacte. Pensava que estaries a la terrassa, però fent un cafè o alguna cosa. No, és que estava aquí treballant. Llavors ja m'he fet el meu hotel, el meu entrepà, i he pensat, dos quarts em vindran a buscar. I no. No. No sé, tres quarts. Perquè si no... Per ser un cas. Sí. Per ser de cas, sí. Va, posa't el cinturó quan puguis, que et posarem el micròfon. Últim model, no, del cotxe? Sí. Però si està bé, no, de temperatura? Sí, s'està bé. Aviam, dóna'm... Sí, ah, encaixa? Vale, sí. Dóna'm el cinturó. Més o menys, jo crec que aquí. Aviam, deixa... Ah, ja tenim... Sí, ara ja. Sonoritzada. Estamos ya. Vinga, doncs. Vinga, start. Que està tancada... De vacances. Sí, estan de vacances. Sí. Ostres, quin moment de fer les vacances, no? Sí. M'han treballat tot l'agost, no? Clar, fer gelats i tancar l'agost no és compatible. Llavors, i a l'hivern fan torrons, no? Certament. Per tant, doncs, sí. Deuen fer aquests dies abans no comenci no? Tota la temporada nadalenca. Et anava a preguntar, has d'anar a algun lloc, Raquel? O... No, ara per ara... No? No, on vulgueu. Ah, no, portem, o sigui, això fa de taxi, per tant, això et portem allà on tu vulguis, sí. Vols que anem a Can Carné? Vinga, anem a la Can Carné. La meva infantesa. Anem a Can Carné, va. Sí? Can sí, Carné. Can Carné o Reci pels amics. Ho has dit de manera sexy, Carlos, Can Carné? Can Carné. No, estava pensant on està Can Carné, ja està, ja m'he ubicat. Ja m'he ubicat. La teva infantesa, Can Carné. Sí. Reci. La Reci. Pels amics. Sí, la gent encara li diu Reci, no? Perquè jo els companys de boli li diuen Reci, sí. Sí. I vam tenir una època independentista i tot. Ah, sí? La moda. Sí, Reci. Volíeu marxar de castellà? Reci independent. Sí, no és broma. Tots els amics que anàvem a l'institut caminant, clar, ens juntàvem tots perquè tots començàvem a la mateixa hora, encara que no anéssim a la mateixa classe. I sí, érem la colla de Reci independent. A l'ins castellà, eh? Sí. En aquell moment només n'hi havia un. Bé, de fet, quan vaig fer segon de batxillerat ja ens van separar en dos instituts, però jo vaig ser fidel de tota la vida. O sigui, tenies companys de classe que se'n van anar a l'altre? Sí. Quina llàstima, no, això? Sí, la veritat és que sí, però bé. Faria algun sopar o algun berenar de comiat, no? M'imagino. Saps que no me'n recordo? No? La veritat és que no. Potser perquè comets excessos quan fas sopars o... No crec. No, saps què va passar? Jo vaig anar tota la vida al casal i vaig fer l'ESO al casal també. I a l'institut només vaig fer primer i segon de batxillerat. Ah. Llavors igual... Bueno, suposo que sí que devíem fer algun sopar. Vale. També el final de curs, va ser un viatge de final de curs que es va fer a primer de batxillerat, llavors ja va servir. Abans de la divisió, eh? Sí, abans de la divisió. Aquí ha sortit el concepte ESO, o sigui, tu quina edat tens? Perquè ets joveneta, llavors, eh? Sí, 31. 31 anyets, només. Sí. Carlos, ostres. 88? 87. Ai! Del desembre. Estàs a punt de fer 32, llavors. No sé si per anar per aquí, potser. Podria per allà, sí. Sí, més pràctic. Sí. 31 anyets tinc. 31 anyets. I vas coincidir, això és un altre missatge de l'Anna. Aviam. Eh? Ah, sí. Amb el teu germà. Exacte. Sí, vam anar a classe junts. Sí. Com era el germà de l'Anna Parera? Bé. Ara que no ens sent ningú. No, que no hi ha la seva família per aquí, no? No, bé, la veritat és que molt bé. Crec que era com bastant, tampoc no era dels allò revoltosos del tot de la classe, n'hi havia que destacaven més. Del tot, eh? Sí. Del tot. Bueno, esclar, era bon noi. Era molt bon noi, jo crec que sí. Vaja. Segueix sent, no? I ara fa temps que no el veig. Tu també fas pinta de ser bona noia. Sí, jo crec que sí. Ostres, que clar que ho tens, no? Sí, saps que moltes vegades he pensat que massa i tot? Sí? Sí, si ara tornés enrere seria una mica més punky. Bueno, sempre hi ets a temps de canviar. Oi? Passa que... Ara hi ha massa responsabilitats pel mig. Quan tens opció de ser més revolucionària o menys bona nena, és quan tens menys responsabilitats, no? I jo penso moltes vegades, dic, si jo ara tornés enrere, seria una mica més revoltosa, diguéssim. Saps? Hi hauria una joventut més... Ara faré una pregunta ja, una joventut més, perdona. Sí.
una joventut com més reivindicativa, no? No, no tan calmada. I sí. Haver triat com a formació i com a professió, diguem-ne, el periodisme, no significa que ets una mica revoltosa allà i... Soc curiosa. Ah, curiosa. Soc curiosa, sí. Aquest és l'altre tòpic que es parla dels periodistes, no, Anna? Bueno, que també ho ets. Clar, has de tenir un punt de voler saber, no?, i de voler descobrir. Clar, sí, sí. Jo com que ho tenia molt clar, això de voler ser periodista, eh? Sí? No sé, sempre... Sí. Sempre m'ha agradat escriure i ho he tingut com molt clar. M'agradava molt també el que és fer ràdio, escoltar ràdio. Jo recordo moltes vegades amb ma mare perquè baixàvem, per exemple, a Sabadell a fer extraescolars. Fèiem o anglès o teatre, música, fèiem moltes coses i moltes d'elles eren a Sabadell. I de camí, ma mare sempre posava la cadena 7. I a mi m'encantava escoltar amb la Gemma Nierga, amb la Ventana. Sí, sí, sí. I era com un moment del dia que l'esperava sempre. I no sé si això, ma mare sempre també li agradava molt escriure. I des de petita, amb... tenia com un diari i ella m'anava proposant temes. Va, per què no escrius sobre això? I no sé si arran d'això em va sortir la vocació, però vaja, m'ho he tingut com bastant clar. Sí. O sigui, per tant, els teus referents, ara que començaràs a fer ràdio, ja ho sí. havies fet aquí a Castellà. Sí, però ara... he fet ràdio a Castellà. Tornaràs a fer. Els teus referents... ha sortit Sant Cugat per aquí pel mig? Sí. Bueno, ara només castellà, eh? Perdó. Sí, doncs allà, sí. Aquí has de ser hooligan castellarenc. Castellarenc a tope. Sí, que sí. Els teus referents, llavors, Gemma Nierga. Gemma Nierga, no, sí. Per poc, no? Déu-n'hi-do. Gemma Nierga i la Ventana, sí, sí. També m'agrada... Escolto molt Catalunya Ràdio, Ràdio Pública de Catalunya. Mira, jo la trobo avorrida, Catalunya Ràdio. Jo no sé per què m'agrada. Mm. I ja et dic, era molt fan de la Mònica Terribas fins que va posar-se al capdavant del matí de Catalunya Ràdio. No m'agrada gens ni mica, no. Mònica Terribas a la ràdio. Ostres. I mira que m'agradava, eh? I era superfan. I no sé per què té alguna cosa a la ràdio que... Mira. Què t'agrada més, a la televisió, potser? O... M'agradava més, sí, sí. Va, el terreny Can Terreny Can Carner, vols que porti on sí. estava a casa meva? Sí. Saps què passa? Que han canviat les direccions dels carrers. Val. I sóc incapaç ara de, bueno, de situar-me així, però no de saber portar-te. Prova d'anar cap aquí. Val. Recte. Ens deies infantesa, eh? Raquel, sí, aquí a sí, sí, Can Carner. Can Carner. I què recordes, no? Què ens explicaries del Can Carner? Que estàvem... a més va coincidir que era una època... És l'últim carrer, aquest no l'altre. Però no sé si et deixarà girar a la dreta, eh? Vol perquè potser han canviat la direcció. No ven sovint, llavors, per aquí. Veus? No, no puc. Contradirecció. Podem donar la volta. Sí. Aquí es pot donar la volta, no? La línia... Bueno. Sí. Què has dit, Carlos? No és que sigui una gran rotonda, això d'aquí, però ho pots fer. És una mica improvisada, sí, però no passa gaire. Carnet, ja saps que treballaràs amb un... Com es diu això? Un caga... Com es diu? Quan cagabandúrries. No, ets un cagat. Ets un cagat, diguem. Sí, això. Una mica porunc. Sí, cagat. Perquè és prudent, és prudent. Sí, prudent. Mira, la Raquel ens ho deia, no? També una mica això, potser, prudència, Raquel. Sí, sí. Doncs la meva infantesa va ser aquí, a Can Carner. Jo vaig viure aquí fins al... devia tenir 19, 20 anys i la veritat és que recordo estar... hi havia molts nens just coincidint, no sé si va haver-hi un baby boom o és que tot eren famílies amb nens, no sé si ara passarà igual amb els nens que hi viuen, però en el seu moment el meu carrer estava ple de nens de la meva edat. Mira, casa meva era aquesta cantonada. Ostres! Sí, era aquesta. I m'encanta passar per aquí, quan passo, com que em dóna molt bons records. Però, i sempre estàvem al carrer jugant, que si polícia cacos, que si l'escondite el lobo, jugàvem a la pista, quan era Sant Joan muntàvem aquí al darrere, que just és bosc, i ja no hi ha cap altre carrer més enrere, la foguera de Sant Joan. El bosc, muntava la foguera? Bueno, el bosc, i ja com un descampat, si és sorra, no hi havia grans arbustos, i recordo que anàvem, ai, mira, aquí hi havia un... Hi havia un ametller, ara ja no hi és. En aquest ametller ens passàvem tardes penjats com si fossin micos i recollint ametlles. I saps que encara a dia d'avui m'encanta recollir ametlles? Ah, sí? Sí. Ah. Sí, sí, bueno, clar, m'encanta. És que m'estàs molt jove, vull dir, m'estàs parlant de records que tens de fa 10, 15, 20 anys, tampoc sí, és tant. Sí, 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 sí. I al costat del polígon? Al costat del polígon, sí. Però... No mola, no? Saps que no... És igual. Sí. No el trepitjaves al polígon. No el trepitjàvem al polígon. O sigui, no existia. O sigui, res, era d'aquí cap allà. I tens... Sí, sí. Tens... Tenies el límit, no? I... Sí, no, mai passàvem cap a aquest altre costat. Sempre jugàvem d'aquí cap allà. Teníem el parc, teníem la pista de futbol i de bàsquet. A més hi vivia... Bueno, i encara hi viu ma tieta i uns dels meus avis. Però és que abans hi vivíem nosaltres i els meus altres avis.
O sigui, tota la família ja allà... Sí, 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 hem sigut, per això, res independent. I ara quin és el teu racó per escapar-te a castellà, que diguis allò que... El meu racó per escapar-me a castellà, ara. Bueno, fora de castellà, tampoc... No, a castellà hi ha un lloc molt maco. El que passa que ara fa temps que no el trepitjo, però és un lloc molt maco que el pots fer caminant si vas des de les rondes. I te'n vas com si te n'anessis cap als fruiters, però puges caminant. I és un passeget molt maco, que el pots fer si vas amb gos, i tens unes vistes espectaculars. Veus la mola... Fruiters. Sí, fruiters, cap als fruiters, sí. Sí, sí. Ai, mira que maco. No sé si estan fent... Ens diu que... Que passem. Sí, sí. Et sents identificada o què, Raquel? Ara que he vist un bebè? Ara és que has vist un... Sí, una mare que... Una mare amb el cotxet. Que intenta lluitar amb un... Que el nen monaco cap a un costat i la mare cap a l'altre. Sí, em sento identificada. Sí, sí, tinc un nen ara de 2 anys i mig i és apassionant en tots els sentits. I trepidant també. Perquè, bueno, és molt bonic. Suposo que tothom deu sentir el mateix. És molta feina... però també és molt recompensant, no sé. Sí, sí. Soc feliç, la veritat és que soc molt feliç. Oh, que maco això, eh? Sí, que sí que hauríem de deixar aquí l'entrevista ja, no? Conclusió, no. Soc feliç. I ara faràs ràdio. Ara faré ràdio, sí. Explica'ns una miqueta, com tu has muntat això, què és el que faràs? Bueno, seguirem una mica el relleu que ja teníeu vosaltres, del 12, i al final l'objectiu és fer ràdio de proximitat, no? I donar informació als castellarencs de què és el que està passant al seu poble, i no només al seu poble, sinó també coses globals, actualitat global, però portada al terreny de castellà, no? És a dir, si necessitem opinadors o gent experta en algun tema, buscarem gent que ens pugui parlar d'aquell tema global, però que sigui castellarenca, per exemple. I també hi haurà un espai, evidentment, per l'entreteniment, l'oci i la diversió, seccions de molts tipus diferents, farem seccions de nutrició, seccions d'educació i criança, ara que parlàvem d'un nen, seccions de cinema, hi haurà espai també pels més grans, tertúlies amb els avis, bueno, una mica de tot, sí. I sobretot, ràdio pública, servei públic i de proximitat, que crec que... Però què diferencia la pública de la privada? Bueno, al final depèn dels valors que tu li vulguis transmetre com a periodista, no? És a dir, si tu segueixes l'ètica periodística, no hi ha d'haver-hi cap motiu que diferenciï la pública de la privada, però t'assegures, o almenys així hauria de ser, que en una pública el servei és 100% a la ciutadania. Penso. Passem al costat de l'Ins Castellà, sí, quin record tens de l'institut? Sí, sí. Bons, la veritat és que bons, i és una etapa diferent, et sents més gran, és com que has triat el teu camí, no? Perquè jo vaig venir aquí quan començava el batxillerat, i ja tenia una miqueta més clar què és el que volia fer amb el meu futur, tot i que penso que ets molt jove, 16, 17 anys, jo el 7 de desembre tenia 16 anys, vaig començar la carrera amb 18, i bueno, és una bona etapa, jo penso. Obres també molta perspectiva, coneixes a molta gent... I no sé, és... De la uni mantens encara amistats o...? Sí. Sí? Sí. Sobretot amb una persona, amb la Lídia, que va ser companya meva, de la uni. A més, coincidíem sempre amb els trajectes, primer en tren i després en cotxe. Ella és de Sabadell i la passava a buscar i llavors, clar, vam fer molt nexe, no només a la uni, sinó també en els trajectes. I això, bueno, ens va unir bastant. 12 minuts ja han passat... És el moment de deixar-te a algun lloc, no, Anna? Sí, sí, sí. Com vulgueu, cap a la ràdio podem anar. Home, molt maco això, no? Home, anem tots, de fet, cap a la ràdio. Retorna a la ràdio. Cap a la ràdio. Ara, per això, des de que vas començar la carrera o des de l'institut, ha canviat molt la Raquel de les hores fins ara? Sí, és igual que ho tenia clar, no sé què és el que he tingut tant d'abans. Això també ho tinc bastant clar. Ha canviat bastant, sí, sí. En aquell moment, no sé si és per la visceralitat de l'edat, no? Que tens 18, 19, 20 anys, per les expectatives que et crees també, no? Els objectius que et poses... Era, jo crec que, molt més ambiciosa. I crec que ara l'ambició igual segueix sent, però en altres aspectes. Penso que el món laboral és molt important, perquè t'has de sentir valorat, o almenys així ho penso, no valorat, sinó recompensat amb allò que fas, motivat, almenys... Per mi és important sentir-me motivada amb allò que faig, però crec que hi ha altres àmbits de la vida que són molt més importants i crec que ara són per mi més una prioritat. I penso que són el que realment et dona
no? La motivació del dia a dia, la felicitat del dia a dia, estar complert en tots els àmbits de la vida. I quan estava a la universitat, evidentment, suposo que també ho pensava, però no ho reflexionava tant com ara, no? I ara ho tinc molt més a flor de pell. Molt discurs molt madur, molt, eh? Sí, sí. Molt madur. Això de ser mare. Ara, què et diverteix per això, tu? Ui, perquè estem parlant de felicitat, molt... o, sí. Però, bueno, divertir-te, no sé, què t'apassiona? M'apassiona? Bona pregunta, què m'apassiona? A mi m'agrada la música, tot i que fa temps que no trobo espai per, ni per cantar, ni per composar, ni per tocar. Ah, però, o sigui, fer-la, diguem, eh? Fas, també. Sí, sí, sí. Toques, composes? Vaig tenir una època bastant interessant de popstar. Sí, sí, feia els meus propis temes, jo toco la guitarra, cantava, vaig fer una maqueta, vam tenir un projecte també... Ostres. Sí, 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 pràctic, bueno, gairebé en Ballet Music, però després va aparèixer Operación Triunfo i com que tot va quedar una mica en fallida. Però sí, sí, vam ser una sintonia de Canal 4, quan just Canal 4 començava, vam gravar videoclips i... Oh, sí. Ara, això on és? Carai. Això on és? On ho podem veure, això? YouTube, però no ho ensenyo massa, perquè em fa una mica bastanta de vergonya. Sí, home, sí. Home, això, no, això ho hem de veure. Ho hem de veure, home, que això era una faceta... O sigui, popstar de 4, sorties de 4 allà... No, mira, tot va ser... Jo tocava la guitarra i vaig començar a composar temes i vaig gravar la meva maqueta... I el Dani Coma, que és castellarenc, que sí, és el que porta Macedònia, de més, però resulta que tenia un altre projecte entre mans i va escoltar la meva maqueta i va dir, escolta, per què no vens a fer una prova? Vam anar a fer una prova i al final de les diferents proves que devíem fer vam sortir dues noies, vam gravar diferents cançons i l'objectiu era treure un CD, fer com una mena de grup rotllo Abril Lavigne a l'Espanyola. Sí. I per començar a promocionar-nos havíem de sortir en una sèrie que es deia Chicas en la Ciudad, de Canal 4, que era just quan començava Canal 4. La sèrie no va triomfar gens ni mica, però vam ser la sintonia d'aquella sèrie. L'objectiu era que comencéssim a fer incursions en aquella sèrie per donar a conèixer el grup, que no, al final no es va arribar ni a dur a terme res. Però va ser una època divertida, la veritat és que sí. I la música m'agrada i m'apassiona, però fa temps i em sap supergreu que no trobo el moment per dedicar-m'hi, no? Per posar-te, per tornar a cantar... Però m'agrada molt, la veritat, és que sí. Déu-n'hi-do. O sigui, cantes bé, llavors, eh? Bueno, canto, no. Sí. Sí, home, has de cantar bé, sí, sí. Què cantes? Què cantes? Ah, gairebé que ens com, podries... Com era la sintonia aquesta? La sintonia aquesta de cintes, de no sé què... No. Ara sí, sense escalfar i tal. No? De què parlava la lletra? Ui, era lletres una mica adolescents xunguis. No, era lletres. Sí, sí. Bé. Ostres. Sí, sí. Carlos, trobo que us portareu bé, perquè tots dos us agrada cantar, la música... Sí, també canta. Canten bé, Carlos? Canten bé? Superbé, canta. Podem fer la sintonia del 12? Sí. Sí, abans no podia fer, perquè com el Carlos no afina gaire... No, jo no afino, jo no... No, sóc un altre perfil, jo, no? Bueno, buscarem un projecte. Parlarem amb el Dani Coma, a veure si ens fica una... Ara t'hi ficaries per això en una sèrie d'aquestes o no? No, ara ja no. No. Ara on s'ha de ficar és a la ràdio, sí, perquè ja hem arribat. Sí, vinga, va. O sigui que Raquel, la deixem aquí, anem a aparcar el cotxe, ara vindrem, i molt d'èxit, molta sort amb aquesta nova etapa, conduint el magazín d'Ursa, que segurament ens ho passarem molt bé escoltant-te. Sí, jo espero que sí, serà gràcies. Divertit, una nova etapa. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Apa. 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 Fins ara. Fins ara. Adéu. Vale, com era això, xiques? Anem a buscar-ho. Anem buscant. Sí, sí. Xiques en la red? Xiques. No, en la red, en la calle, en la ciudad. No me recordo. Xiques. Sí. No me recordo. Xiques de la ciudad, no? De la ciudad. Xiques de la ciudad, ara. Xiques de la ciudad. No seria el cas de castellà, eh? Perquè hauríem de ser... No, seria que xiques de pueblecillo. Xiques... Bueno, ara hi ha la vila, eh? Ah, som xiques vila, de... ja. Tu, o sigui, tu veus una sèrie que es digui Xiques de Vila? No. Però no és cutre, per favor. No, hi ha masses, diguem, espais audiovisuals que es diuen Xiques en la Ciutat. Per tant, sí. No trobarem així tan fàcil. Li podríem posar nosaltres la... Canal 4, no? La... Potser? Com faria això? Xiques en la Ciutat. No sé, no sé. Fa molt sol avui, eh?